Ens trobem a poques hores de la celebració de la mort de l'home de Natzaret i alguns carrers i places dels nostres pobles es troben vivint una regressió fins als anys 50 del segle passat, en resultar contenidors de tot un riu de persones disfressades de manera distòpica amb túniques, capes i capirots de coloraines, que desfilen amb toc marcial per la rua, tot i acompanyant andes i passos que diuen que representen figures d'una història que no admet controvèrsia i que tanca la porta a altres interpretacions més racionals. Gràcies que disposem d'un estat aconfessional i els responsables polítics estatals, nacionals o fins i tot comarcals i locals del País Valencià podran mantenir-se al marge d'aquestes celebracions i, en tot cas, acudir a títol personal si és que en són practicants d'aquest credo. Vinga, a pegar-li cops als tambors i fer sonar les cornetes, que ja arriba Pasqua.